L'abraçada de l'una. Exhaust, atordit, a les portes la mort. La llum d'alba de l'horitzó s'allunya, desconhort a la platja. Compassiva, l'una, frec a frec, la desesperació s'encalma. Junts els cors bateguen en unió el desori, la desgràcia. La pietat es debat contra la justícia patriòtica. L'una, captivadora, plora l'aflicció. Els cors s'hi emocionen, ambdós en desolació. Sagnen les entranyes per la conducta capciosa del llop agressiu. Pots compartir-lo i subscriu-me. Facilitaràs la difusió.